Com a activitat destacada tenim enguany al Baix Llobregat el Supermés, que és la campanya de turisme familiar, que durant tots els caps de setmana d'abril oferim descomptes i promocions especials per gaudir de la nostra oferta d'activitats, restauració i allotjaments. Tenim tota la informació a la web del supermés.cat. Ara és temporada, per exemple, de les Passions d'Olesa i Esparreguera, que són dues representacions teatrals molt singulars del Baix Llobregat. És també temporada de carxofa. Els nostres restauradors del col·lectiu Sabors de l'Horta del Baix Llobregat han preparat menús en exclusiva preparats amb aquest producte estrella de la comarca, la carxofa, i a més d'un munt de fires vinculades amb aquest producte. A més, també tenim una campanya que és la Ruta del Tram, que dona a conèixer tota l'oferta cultural i modernista que hi ha a l'entorn d'aquest mitjà de transport. I per últim, també destaquem també la part gastronòmica de Castelldefels, que presentarà durant la Bitravel la seva oferta gastronòmica en l'espai Be Delicious.